Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Avui divendres, ja saben, cafetera formato express. Avui farem pràcticament un monogràfic, encara que tocarem alguna que altra coseta d'algo que ens interessa absolutament a tots de cara a l'època que anem a entrar, a l'època estival. Ja hauran adivinat que parlarem de la platja de Gandia, de tots els servicis que ja s'han posat en marxa, d'alguns comentaris que particularment no m'han agradat en absolut i que avui així sabrem què és el que realment ha ocorregut al respecte de la tan traïda i llevada platja de la Uir. Consequentment, ja poden adivinar que el nostre convidat en el dia d'avui és el regidor en funcions, la parauleta està el dia 13, continua seguint la mateixa, de platges, don Pepe Just. Pepe, gràcies, bona nit. Bona nit i, com sempre, un plaer estar aquí en el vostre programa. I el nostre convidat habitual, el periodista Miguel Pérez. Miguel, gràcies, bona nit. Bona nit. Preferís que sigui regidor en funcions que no regidor accidental, que sona pitjor. És de veres, és una paraula que ja ha desaparegut, perquè això d'accidental sonava a hospital, no? A ambulatori i a traumatologia. Així no és. Bueno, pues la primera qüestió, i fem-nos eco en el temps, Pepe, la Fideuà. La Fideuà pensa que el canvi d'ubicació realment és espectacular, la gent desvenida que es feien en el moll d'Esborxo, i la pregunta del millor, fa escassament 4 anys i mig, 5 anys, mos haveren dit de fer eixa Fideuà ahir i mos haveren dit que estàvem locos. Pues sí, ahir vam complir un any més el cumpleaños de la Fideuà, la 41a edició, això pues demostra que és un concurs gastronòmic que té un gran prestigi i una gran solera, perquè aguantar 41 edicions, doncs crec que poques poden dir que han complit aquesta edició. Nosaltres en guany li vam voler canviar un poquetet la ubicació, és cert que els últims anys venia realitzant-se en l'hotel Bairen de la platja Gandia, que tenim un marc incomparable, que és la primera línia de platja, molt bonica, possiblement la millor estampa de la nostra ciutat, però és cert també que tenim un altre paisatge, una altra estètica, que és la del port de Gandia, que és espectacular també, i després d'haver remodelat el passeig del port l'any passat. Crec que va ser una aposta decidida, forta, tant de l'Associació Gastronòmica Cultural de la Fideuà de Gandia com del Departament de Turisme de Platja, així no ho va manifestar ahir l'alcalde, al principi no ho veia bé, va ser un risc, però nosaltres confiàvem, i este govern, des del minut zero de que va començar la legislatura que està acabant-se, ha sigut un govern valent que ha buscat el millor per a Gandia, però al mateix temps ha volgut innovar. I gràcies a Déu, en un poquet de sentit comú, se fan les coses i crec que ha sigut tot un encert, així no va demostrar tota l'afluència de gent que van tindre en el que és la zona del passeig del port i el de Playa Varadero, i damunt un poquet de nostàlgia també, perquè anem acostant la Fideuà als seus orígens, no? Estàvem més a prop de la barca de Santa Isabel que si hem estat en el Bairen. Crec que és un acert, l'associació de la Fideuà, la Xina també ho va demostrar, està molt contents, i lògicament és la primera vegada, se pot haver quedat algun fleco per perfilar, però crec que haguem de continuar en aquesta senda, i si aquest govern al final deu de portar les rendes d'aquesta ciutat, anem a potenciar encara més aquesta ubicació, perquè creguem que el potencial pot ser magnífic, i de veritat que així no ho demostra tots els mitjans de comunicació que van vindre, que l'important també és la promoció, no simplement tota la bateria d'accions que fem al llarg de l'any, sinó també la promoció en la mateixa ciutat i en la mateixa comarca. Recordem que és un acte social de la ciutat també, i que com a aquest acte social tot el món vol assistir, vol formar part, i és important també perquè la Fideuà de Gandia és un trosset, un fideuet, com dic jo a vegades, de cada un dels gandians, i hem de sentir-nos orgullosos d'ella. I no ens parem a pensar que tal vegada en un futur molt pròxim un altre canvi d'ubicació també podria ser fantàstic, perquè estem parlant del moll d'Esborxo, però i fer-la alguna vegada en l'Espigó Nord quan estigui acabat, de què ser una autèntica passada, no? Sí, jo no ho havia dit abans, però evidentment ja me veig les peces manejar-les. Evidentment, quan estigui tot l'Espigó Nord, en aquest balcó al mar, adentrar-se a fer una fideuà a 2 quilòmetres cap a dins del mar, o 1 quilòmetre, la distància que tinc a l'Espigó Nord, també ha de ser un plaer el veure i divisar la fideuà al contrari de com estem mirant-la abans, no? Des d'una terrassa fins a la mar, o des de la mar fins a la ciutat, en el Mont d'Uber darrere i tot l'Skyline de la platja de Gandia. És a dir, són coses diferents, no? Evidentment, la platja dels Musclaires, que es deia abans, o allà on estava el desballestament d'aixos barcos, aquella zona plena de brossa i d'un barco rovellat que n'hi havia al costat de l'església Sant Nicolau,
esa es la estampa que tenían molts de lo que era la platja de Ixa, Varadero, la platja de Gandia, han passat a tindre una de les millors estampes. I jo tinc que felicitar, sense cap dubte, al regidor de turisme i a l'ideòleg d'aquesta estampa. I jo era contrari a canviar. I com canvia la fideuà de l'hotel Bairén a un altre lloc? Anem a veure la línia de mar, el blau, el cel, la platja, l'arena, això no té volta de fulla. Sin embargo, quan vaig estar allí, vaig veure les atarassanes, el que és el port, em vaig donar compte que efectivament n'hi havia mar, fideuà, Port, Grau, Santa Isabel, n'hi havia un tema ahí que era bonico i que l'apreciava sols quan se fan els concerts allí, que tens aquesta vista des de dalt, quan te puges dalt d'una finca, que els veïns col·laboren molt gustosament per a que puguem traure imatges des de dalt i veus tot el que és il·luminat per la nit el port de Gandia, dius, aquesta estampa moltes vegades no està tan recorrida i és nostra, doncs benvinguda siga aquest canvi d'ubicació, però també un tiró d'orelles. No deu de ser un acte social per a la ciutat de Gandia, té que ser promocionar-lo més. No podem permetre que es mengin fideus en plats de plàstic. Hi ha que agarrar, ser selectius, tastar la fideuà, no menjar-te les gambes en els dits en un racó. Això és el que s'ha de canviar i perfilar, perquè veges que el que està bé i el que està mal està mal. Ara arribarem ahir, però jo voldria resumir totes les teues paraules, pense que en una, que és satisfacció, perquè vam estar comentant en alguns cuiners i estaven realment desvanits de tindre eixe puesto on estaven ubicats. Pepe, 41a edició, però algo que a mi em crida l'atenció és que tenim certa edat, hem de veure un poc enrere i parlar de David Cubero, un dels primers presentadors en aquell entonces de la primera, del primer canal o únic canal de televisió, Rosario Santiago, Gonzalo, Ángel Sánchez, Felipe G. Perles Martí, tot arribar a una persona, Avelino, que és, pense, que un autèntic enamorat, ja no de la fideuà, sinó de la seva ciutat i de tot el que envolta a aquest concurs. Sí, durant aquests 4 anys que he tingut jo l'oportunitat de viure la fideuà en el dia a dia, pràcticament, sí que n'hi ha que recolzar tot el treball que s'ha fet a lo llarg de totes les 41 edicions, i així no ho he fet jo quan he tingut l'oportunitat de presentar la fideuà, sense anar més lluny fa un parell de setmanes en Benidorm, va fer una menció a tots els que han sigut presidents, a tots els que han sigut alcaldes, que també els governs, els seus diferents alcaldes, han contribuït, uns en més acert, uns altres en no tant d'acert, però tots han estat en favor que la fideuà va anar a pac avant, i d'ahir són les 41 edicions, i lògicament també Perles, que va crear l'himne de la fideuà, tots els presentadors, ara tenim a Carmen Berzosa, però han tingut uns altres, i lògicament són 41 anys, i això són moltes vivències, moltes anècdotes que recorden, i bé, però arribem al present, i sí que és veritat que Avelino Alfaro, el president que n'hi ara, és un enamorat. L'home està per a tot, sempre està aportant idees, i nosaltres ho tenim encara més fàcil, perquè la tasca d'este govern ha sigut el donar aquest vot quantitatiu i qualitatiu que necessitàvem, creguem nosaltres, per al concurs de la fideuà, que creien que potser pel pas del temps s'havia estancat un poquetet i s'havia fet més a nivell local i a nivell comarcal. Nosaltres hem volgut fer una bateria d'accions que es fan al llarg de l'any, que el que fa és ajudar a promocionar i a difundir el nostre plat més emblemàtic, que és la fideuà de Gandia, tant a nivell de la comarca, que és important, com a nivell de la comunitat, com a nivell nacional, i sobretot com a nivell internacional, i si no demostra el segon premi d'ahir d'un restaurant que ve de Pequín, l'Ocra 1949. Creiem que això ha sigut la labor nostra, i afegir-li molta insistència a la fideuà, a la coletilla de Gandia. Sabem que per ahir n'hi ha moltes fideuàes, però com no pot ser d'una altra manera, se va inventar així i n'hi ha que fer patrimoni del nostre plat emblemàtic, en el qual aquesta insistència de la coletilla també fa que vagi on arriba la fideuà de Gandia tota l'oferta turística del municipi, que contribuïa cada vegada a posar el seu granet d'arena més perquè Gandia sigui reconegut, i a ningú escapa que Gandia està tenint un potencial turístic important, que tradicionalment era prou alt, però que ara nosaltres ho hem consolidat, hem fet més referent, Gandia està sonant, i així no demostren les xifres d'ocupació que estem tenint any a any, inclús que tinguem que obrir zones de platja en l'època a partir de falles, quan abans s'obrien en el mes de juny a finals, perquè tota la demanda que n'hi ha sobretot de zones de bany, i tot això estem creixent un poquetet en infraestructures també. Recordem que ara tenim l'edifici de la plaça Baladre,
que està a punt d'acabar-se, que això ens donarà també molt de xoc per a celebrar congressos, convencions, events, actes, que fan també que la platja tinga aquesta vida que creiem que necessita, perquè tenim una infraestructura enorme, tant d'hostaleria com d'hotels, encara que els hotels a mi m'agradaria personalment que tinguera més capacitat d'allotjament, perquè en alguns events ens queden curts, però que això fa també que junten en els projectes que portem nosaltres en el programa, que és la zona de la Uir, la zona del parc aquàtic, faria una sinergia en tota la platja, que el que faria seria que tinguera molta més vida, perquè recordem que la platja està separada de la ciutat 3 quilòmetres, i és com si fos dos ciutats. Quan funciona una, l'altra pues, està ben mal a la seva capacitat, i quan és al revés, pues, és l'altra la que pateix, no? El que està clar, Miguel, és que si Avel·lino Alfaro és un enamorat de la Fideuà i de la seva presidència d'aquesta associació cultural i gastronòmica, Pepe Just és un enamorat de la seva regidoria, no? Sols cal sentir-lo de quina manera parla, no? En quin afán d'intentar superar-se any rere any en la seva regidoria. Sí, he passat del Centro de Iniciativas Turísticas, de Sol más Vacaciones, Sol más Alegría, és igual a Vacaciones en Gandia, a una altra forma de fer política turística. Abans que acabes de regidor, per això que dius de defensar la Fideuà, molta gent desconeix que la paraula Fideuà existeix en espanyol. Porta l'accent normal. Tu agarres el diccionari de la RAE i t'explica el que és una Fideuà. Caldria demanar a la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua que en l'apartat 2.2 o el que fora, diguera plato típico o plato nacido en la ciutat o en la playa de Gandia. Que això seria una aposta per arredonir tot això, que també tota pedra fa paret, no? Que la gent quan busque sàpiga que la fideuà, la paraula fideuà, ve llega a Gandia. Però nosaltres ens cansem de repetir fideuà de Gandia, la marca fideuà de Gandia. Però clar, ens falta encara que la gent de l'exterior se crega realment que la fideuà és nascuda en Gandia, i això seria un punt. Jo faria una excepció, i és que també ha vist en algun teatre restaurant que passa fideuà en G. A això jo es posava una multa de 1.000 euros i tancar-los un parell de setmanes. De fet, ahir el presentador, Ximo Romira, va comentar una anècdota que li va passar a ell en Antena 3 i que posava en fideuà en G. La nostra idea és això, l'unificar el que és la elaboració, i lògicament dins d'això pues, entra el que sàpia tot el món, que és el que és la fideuà de Gandia i sense més. En este cas, Pepe, jo no sé molt d'història, però suposo que en l'època del Tic Campeador o de Níquel Barcar, la paella ja existiria i fa escassament 2 anys té denominació d'origen. Esteu pensant o heu pensat de fer una denominació d'origen de la Fideuà? Sí, de fet estem ja hem iniciat els tràmits i volem fer exactament el mateix que les Falles, que ja també que ven d'interès turístic nacional, doncs així és potenciar la marca Fideuà de Gandia i també la Setmana Santa. Per això estan els nombrats els dos delegats, de moment encara com n'hi ha 8 ahir en l'Ajuntament, però crec que quan se solucione el tema polític, crec que n'hi ha ben dos delegats, un de Setmana Santa i un de Falles, no? Pues en el tema de la Fideuà, correcte. En el tema de la Fideuà també volem això, com si fos la patent de la Fideuà de Gandia, i en això està posat molt dels esforços que se faran pròximament a nivell de l'associació. Entrem en les parts menys agradoses, perquè el que comentàvem ahir en la cafetera habitual, molta gent, tal vegada massa gent, com a convidats en un event d'aquestes característiques, no? Sí, i ho he dit abans, no? I ho vaig dir ahir també en la cafetera, no podem permetre que la Fideuà de Gandia siga l'acte social. Sempre veiem les mateixes cares, la mateixa gent, molts repeteixen, altres nous. Això li falta algo, és a dir, si som tan selectes, una estampa idíl·lica i única en el món sencer, com és fer una fideuà a esquenes del port de Gandia, en olor i sabor a mar, a sol obre, no podem permetre que la gent menge fideuà en un racó, en un pla de plàstic. És que és degustació. Val, d'acord, hi ha que degustar la fideuà que han fet, però hi ha que tindre un poquet de cura. És a dir, allí no va la tia Maria a menjar-se la fideuà que ha fet el restaurant X. Jo vaig menjar de la que ha guanyat, i allí estan en dos o tres plats, en les gambes, en els dits. Mire, esto no és el concurs de fideuà. I algun vegan se colza és per agarrar un tros de formatge. Sí, i creuar, deme algo, anem a veure. És que fent fotos i imatges se mos queda això en la retina. La sort que tenim és que tots amem i volem, estimem i degustem la fideuà de Gandia. Però així si vinguera un poquet de gent en un poquet de vista, ¿esto es lo que hacen los de Gandia? ¿Esto es un concurso de fideuà? La tia Maria i el tio Pepe allí sentats en un racó menjant-se fideuà en un pla de plàstic. Bueno, és que luego hay otro acto en el Hotel Safari o en el Hotel X. No, ahí se mos en va de les mans. I ahí caldria com
hi ha que sentar-se, hi ha que perfilar-ho. Un 10 a l'organització, un 10 al marc, un 10 als cuiners, un 10 al posterior, però enmig fallem i no podem permetre, com he dit abans, que allò sigui una cita social. Necessitem, jo vaig estar i vaig veure, per exemple, a Francis Montesino, la gent se feia fotos en ell, molt bé, al igual que en Víctor Cucart, que va explicar que estava en México i que en agost ve, és a dir, al final, diàlogues amb la gent. Hi ha que buscar, potenciar aquests personatges, potenciar professionals, estrelles Michelin, professionals de reconegut prestigi en el món de la restauració i l'hostaleria, per tal de que puguen publicitar i, per últim, portar o exportar, independentment del preu que costi, aquesta promoció internacional de la Fideuà. Hem d'eixir, com altres anys, en televisió espanyola, hem d'eixir en programes especialitzats, tot això s'ha de fer per a que redonir que sigui la Fideuà un èxit. Per tant, jo un any li poso un 9, em falta el 10, aquest 10 té que eixir fora. Esteu treballant ja per a aquest 10. Sí, a mi m'agradaria afegir el que està comentant en Miguel, pues que és un poquet complicat el trencar aquestes tradicions de fa 41 anys, ha sigut sempre un acte social. De fet, nosaltres, com vam accedir al govern, vam intentar reduir-lo considerablement i, desgraciadament, les associacions, això, el de més allà, és molt complicat. És complicat i, al mateix temps, pues, nosaltres, en definitiva, fem la bateria d'accions que fem al llarg de l'any i el concurs és el punt culminant de totes aquestes accions. És on estan els verdaders artífices i artistes d'aquest concurs, que són els cuiners. No? Nosaltres hem intentat, per una banda, la difusió i la promoció i, per una altra banda, donar també la qualitat que creguem que el concurs deu de tindre per a que no vagi a morir. No? Crec que ho han aconseguit al llarg d'aquests 4 anys, així demostren el prestigi i capacitat de tots els cuiners que venen a presentar-se de molts llocs diferents. I després està el tema social. El tema social, dir-li a una persona d'ací de Gandia que està treballant per la Fideuà, dir-li, no, vostè no pot vindre, doncs és complicat. Bueno, perdona, Pepe, que estigui treballant per la Fideuà em pareix perfecte, però dir-li a una persona que és cosí germà de l'amic del Flare que fa missa 12 el dia 14 d'agost, que estigui en la Fideuà, quan potser sa mare la fa tan bona com el millor cuiner. Sí, sí, el que és complicat perquè el que està comentant Miguel se produeix pues, quan s'acaba, quan elaboren la Fideuà, ja el que sobra, clar, això ho tenen que donar a la gent, perquè això no n'hi ha que tirar. I això on se produeix, potser n'hi hauria que fer-ho d'alguna altra manera, pegar-li una mitja volta, perquè la gent... Si és degustació, una barqueta i sí. No sé què. Entonces, que servisquen els cambrers com siga. Que no, les gambes, pues, a veure, que algú les talli i les doni peletes ja, perquè n'hi ha professionals, igual que de tallar pernil. És a dir, claro. Clar, algo que siga una degustació perquè tots els que estan, si en aquest cas s'ha de continuar un acte social i n'hi ha, per exemple, 500 convidats, perquè també entenc que l'Associació Cultural Gastronòmica Fideuà de Gandia també té els seus convidats, igual que l'Ajuntament, però en la imatge de la tia Maria i el tio Pepe menjant-se una gamba, en els dits i en tal, les joies i tal, pues no. Entonces, si és degustació, es pot, mira, a partir d'ara, pues haran degustació i passaran per allí, le dan una barquita i se lo comerà tranquil·lament i saborearà. En una degustació la gent es queda en fam, això és el problema. Clar, és que dir-li una cosa, la gent vol saludar al cuiner, vol fer-se fotos, a part dels famosos... Sí, sí, el que no pot ser, després de tot això, és allargar la mà davant d'una franja que n'hi ha per a que no voten, perquè si no estaríem mirant com fa la Fideuà, i el plat de plàstic en un racó. No, això no. Entonces, tu saluda, parla amb els cuiners quan han acabat, homenatgea-los si fa falta. I després els professionals, doncs, se mixen. És algo que se trata d'evitar de i de millorar, i de millorar, i jo crec que, bueno, n'hi ha que prendre nota de totes les coses que al millor 100% no ixen bé mai. Entonces, pues, s'agarra nota d'això i l'any siguient el que n'hi ha que tindre molt clar és que nosaltres vam reduir en una quarta part els gastos de la Fideuà. Penseu tota la bateria d'accions que se fan al llarg de l'any, moltíssim, se menja en els avions, se menja en les companyies, en els barcos, en el Senat, en el Congrés, eixen els programes de televisió, venen mitjans de comunicació nacionals, que això és el que ens interessa realment, val? Més que la tia Pepita, que és veïna nostra, pugui menjar-se un pla de Fideuà, en això sí que estic d'acord, però que tot això ho han fet reduint el gasto en una quarta part del que se gastava antes, ¿vale? Antes se gastaven molt en folletos, en coses, per donar a conèixer la Fideuà
Així en Gandia, ja has vist, així, d'ací ja la coneguem. Així, pràcticament, claro, en totes les cases, les nostres mares ens han fet un dia a la setmana fideuà, no? El que se tracta és de donar-la a conèixer fora, però sí que és veritat que a lo millor se pot millorar en algunes coses i ahir a lo millor, degut al canvi d'ubicació, este tan perfecte i més a huert, pues a lo millor la gent pues és normal, vol menjar su plat de fideuà com fa en Fitur o com fa en alguna de les degustacions que fem al llarg de l'any en els campionats de motos o en qualsevol tipus d'event que han fet. I la veritat és que jo pense que n'hi ha que fer-ho, però n'hi ha que fer-ho d'una manera ordenada. Bé, doncs dit això, jo vaig a fer un xicotet resumen, i és que tu li has donat un 9 sobre 10. Jo he estat en altre tipus de concursos, com sigui en Sueca de Paelles o en Xàtiva de Ras el Forn, i no arriben als 6 i mig. I fa quasi més anys que nosaltres que estan pegant-li el nano. Així que satisfacció plena. I la Rosa Banda de Dènia no s'ha atrevit, eh? No, perquè entre altres coses, bueno, no m'acaba de xocar el plat, i jo no vaig a perdre degustacions. Canviem de tema, senyor Pepe, perquè de nou la plataforma Salvem la UIR ha atacat, pense que sense consultar, sense preguntar, sense dir alguna cosa, que els ha aixecat a vostès com a govern i han dit textualment que intentant posar en marxa la Playa Can han destrossat dunes de la platja de la UIR. I vostès pense que també han dit, i a més molt clarament, que llibres de tota culpa. Sí, anem a veure. Nosaltres, la platja és una zona privilegiada de la ciutat que sempre, i jo ho he dit, independentment del govern que estigui, antes també se netejava i se feia i se tenia en plenes condicions, va? Possiblement la platja millor cuidada del panorama nacional. I nosaltres, durant 4 anys, tenim, vamos, una reputació intachable. És impossible que nosaltres hàgim fet aquestes xafaes que apareixen per ahir, per la zona de la UIR, en una zona pues bueno, que tampoc és duna, perquè està en el límit de l'entrada de la passarel·la que dona accés a la platja de la UIR, però jo sí que rotundament dic que l'Ajuntament no ha tingut res a veure, perquè els mateixos operaris que estan muntant Platja Can, la platja turista o tot l'accés d'allí de passarel·les i demés, fa més de 15 anys que estan muntant-les, són els mateixos. Que són professionals. Correcte. Si no s'ha produït abans, no té el per què produir-se ara. Jo simplement vull dir que tot l'accés del material per a aquesta zona, per a dotar aquesta zona d'aquesta infraestructura, s'entra per l'últim carrer, que és el Ribera Baixa, i així no tenen. A més, jo vaig estar in situ allí, i és molt curiós perquè hi ha una passarel·la, diguem, una valla de madera, que impedís que pugues entrar per ahí. O sigui, va ser algú que de dins va fer el recorregut eixe d'uns 10 metres, que estaven les huelles ahí xafades. Què ha sigut? Doncs desgraciadament no tenim càmeres ahí per a poder mirar, i en això està la labor ara de veure què és el que ha passat ahí. Però pot passar qualsevol cosa, menys que sigui culpa de l'Ajuntament. Jo no sé si haurà anat algú en un quad allí o haurà fet alguna maldat, però sí que és veritat que jo vull que exhibir a l'Ajuntament i que nosaltres tenim un compromís molt gran a la zona de la UIR, i mira, vaig a contar-li per exemple un detall. Nosaltres ara que hem muntat Playa Can, que no s'han muntat antes perquè costes, dona, per mi, si vull deixar-ho així ben clar, des de juny fins a setembre, és més, nosaltres quan ja vam veure l'afluència de gent que tenia, perquè és una infraestructura que ha creat este govern, i damunt és bé per a Gandia i tenen que alabar-ho tots els partits polítics, perquè està creant una nova quota de mercat. I la veritat és que s'ha convertit en un referent a nivell nacional, i és important que quan anem en una oferta turística també portem esta. Per què? Perquè tenim 3 quilòmetres de platja verge que la situem sense ningú problema, i poden la gent prendre el bany amb mascotes, i el que no vulgui té les altres zones, n'hi ha massa lloc, i avui en dia és molt important la mascota d'una persona. Doncs vaig a contar-li un detall, que a nosaltres ens donen 2 metres a partir de les dunes per a guardar la distància de seguretat. Nosaltres hem anat a 4 metres. O sigui, nosaltres som els primers que volem la zona de la UIR respetar-la, i per tant és una incongruència el que a nosaltres des de la plataforma Salvem la UIR se mos condene a que nosaltres hem fet, diguem, aquest desastre ecològic, per dir-ho d'alguna manera, quan li puc assegurar que els operaris fa anys que treballen i tenen clar i claríssim que aquest govern respeta la naturalesa, més que ningú, aquesta zona de la platja per nosaltres és molt important. I sense més, nosaltres no sabem ahir exactament el que ha passat. Perquè el que tenim claríssim, jo per lo menos, senyor Pérez, és que tant els muntanyistes com els caçadors, com els pescadors, els peleòlegs, són els més ecologistes del món. Això no lleva que n'hi hagi algun tarat, algun moniato, que vagi en un quad fent la mona i després la repercussió siga contra uns treballadors que han demostrat durant 20 anys que són uns autèntics professionals. Sí, l'empresa que munta tot això, i és Duca Playa, si tots la coneguem, sabem que són gent professional,
i l'ha muntat durant altres governs. Això vol dir que ho fa bé. I quan les coses van bé no hi ha que tocar-les ni canviar-les. Aleshores, eximim ja els treballadors, l'Ajuntament diu que no sap res, evidentment, però anem a veure, qui està allí? A veure, jo estic prop, estic a carrer cap a Sant Antoni, Ribera Baixa és l'últim, ell té la senyal, mà dreta, platja nord, mà esquerra, platja de la Uir. I per allí, entre els senyors com cotxes, com quads, 4x4, sobretot d'una certa edat, podria dir entre 20 a 40 anys, en aquesta franja d'edat, un home major no entra, no? I entre un xiquillo, si, allí, si no va, clar, evidentment no és una platja vigilada les 24 hores. La platja vigilada, encara que s'obri del 15 de març fins al 15 d'octubre, que és la primera platja que obri en Espanya i l'última que tanca, però clar, va acotant-se segons la demanda de zones d'afluència turística. Si a zona durant l'hivern no n'hi ha ningú, i entren cotxes allí, i no n'hi ha ningú, per exemple, que li cridi l'atenció. O sigui, que crida l'atenció quan un gos caga en la acera. Escolta, sin embargo, la gent no li diu a uno que entra en un cotxe allí pel carrer Ribera Baixa. Pot haver passat el que diu el regidor de platges? Sí, perquè sempre n'hi ha això, d'estarifalls que agarren, oh, la muntanya, voy a subir por aquí. Esto como se regenera y son dunas y cambian de sitio, pues no pasa nada. No, anem a veure. Si no saps el valor que té, pues evidentment passa el que passa. Dubte molt que gent professional hagi fet això. Evidentment, diu, critica que algo queda. Ara ja ho han llançat, ara la culpa és del govern, ja pots dir que no, que jo no era senyor juez, que jo no estava, que al final ho paga el govern perquè quiere destruir la UIR. Entonces, això és lo trist. Ojalà, en volta d'alegrar-se, quan la policia local va informar els de Platja Can de que devien d'abandonar o devien d'anar-se'n i no estar millor en Platja Can o els problemes que hi ha hagut, quanta gent de salvem? Salvem el que siga, que sap l'amor que li tenen la gent i respecta les mascotes, que necessiten anar allà a banyar-se amb les seues mascotes perquè consideren una part de la seva família. Quanta gent ha eixit a defensar Platja Can? L'han criticat perquè van els gossos, l'han criticat per si caiguen o pixen allí, l'han criticat... Esto, es que l'ecologismo es selectivo. El senill i el borró sí, però la mascota no. Anem a veure, hi ha que ser també coherents. També afegir que recordar que el mes de novembre van haver actes vandàlics allí, de fet vam llevar els xiringuitos que n'hi havia allí a la UIR per precaució, perquè és una zona, és una platja natural i aquesta platja pues, no té la mateixa vigilància que té l'altra, i això és un tema de conscienciació ciutadana, no? No podem estar ahí les 24 hores del dia vigilant-ho, és una cosa que cada veí té que conscienciar-se de que no, n'hi ha que respectar les instal·lacions, i això pues, sembla que haurà sigut un acte d'un desaprensiu que haurà intentar fer alguna cosa per allà. Tres minuts mos queden, Pepe, i m'agradaria tocar un altre tema, però jo ara vaig a fer un apunt particular, que algú dirà que animalot eres, però jo tinc que dir-ho perquè ho ha pensat així. Torneu a contratar un parell de guàrdies rurals, aixòs que tiraven balins de sal, i veuràs que pront s'acaben les bobades per quatre moniatos que a vegades, la veritat, val la pena que calla la boca. Pepe, pràcticament ja tot a punt, ja teniu les passarel·les, ja teniu tota la infraestructura per a que l'estiu comença abans del que començava fa molt de temps. Sí, afortunadament, jo des que he sigut regidor de platja vaig veure que les infraestructures pràcticament se muntaven en el mes de juny, i ha sigut una de les tasques importants d'aquest govern l'obrir la platja abans. Si estem lluitant per aportar turisme i aportar ingressos a la ciutat via turisme, tenim que tindre pues, la zona que més demanden és el turisme que no hemos visitat, sí, que és el turisme de sol i de platja, tenim que tindre les infraestructures i els serveis de platja més aguas que mai. D'ahí que els xiringuitos i tal, la gent ha obrir, que tan criticats que ha sigut, quan l'any passat van pagar una quantitat desorbitant, quan justet demà és la subhasta d'enguany, tenir que tindre la zona de dutxes, de rentapeus, d'accés de passarel·les, que és molt important. L'any passat vam ampliar, tot, eren de 1,20 a 1,80, i ara és la mínima de 1,80 a 2,40. La majoria, el 80%, són de 2,40, sobretot les que tenen eixida de carrer directe a la platja. En això estem facilitant que la gent pues, de mobilitat reduïda, que tinguin alguna disfunció física, famílies que sabeu que van en una mà porten la caireta, l'altra la bolsa perquè van a passar el dia i tal, tenien que baixar de la passarel·la quan se creuaven en algú,
Totes aquestes coses, tant el servei de vigilància com la Creu Roja, servicis de la Creu Roja, que n'hi ha que tindre també, disfrutar d'un dia de platja, però també la seva seguretat, perquè no sabem mai el que pot passar. Tot això hem intentat, des del mes de març-abril, tindre-ho i estar en els efectius que toca per a aquesta època. Lògicament, en abril la Creu Roja no està al 100%, està un 30-40%, però està al 100% per a aquesta època. Tot això fa que el ciutadà o el turista que vinga a disfrutar de Gandia com a destí turístic, pues tinga tota aquesta satisfacció que fa falta, perquè lo important no és portar-los, lo important és que repetisquen. Això no és una partida que és per un dia, això el que se tracta és que Gandia se vagi consolidant i que any tras any torni aquest turisme que desgraciadament se'n va anar i poquet a poquet, si podem, anar donant-li qualitat. Però per donar-li qualitat no podem desdenyar el que tenim, perquè si no se queda la platja buida, amb la qual n'hi ha que fer això, jo sempre dic la balança, n'hi ha que anar baixant-la d'un costat i anar pujant-la, però no baixar d'un colp, perquè si no la infraestructura se ressentiria. Pues fins així la Cafetera Express del dia d'avui. Ja saben, si volen passar un dia de platja, tenen ja tots els condicionants preparats per a que puguen disfrutar-la sense cap de problema. Senyor Pérez, un plaer, molt bona nit, moltíssimes gràcies i un bon cap de setmana. Igualment. Senyor Just, a continuar treballant, perquè estem convençuts que vostè continuarà en aquest càrrec. Vale, moltes gràcies. I a vostès és el que diem, que agarren de tot el que hem parlat així i tinguin la seva idea, que és el que val. Gràcies, molt bona nit.